Honorable consellera, señora María José Catalá, excelentísima alcaldesa, señora Amparo Folgado, autoritats que avui ens acompanyen, benvolgudes famílies i companys i companyes. Crec que no és una gosadia dir que tots els aquí presents coincidim en una qüestió. Estem satisfets. Satisfets perquè s'ha fet realitat una infraestructura llargament necessitada, desitjada i lluitada. La vida del número 10, perquè encara que avui des terretes m'heu de permetre parlar del número 10, està plena d'històries que contar. Algunes tristes, dures, polèmiques, divergents, enfrontades, però la majoria d'elles farcides de la vitalitat, entusiasme, alegria, il·lusions, projectes, aprenentatges i anècdotes dels veritables protagonistes, els nostres alumnes. Una escola és més que el seu continent, però aquest, sense dubte, és un factor essencial. Aconseguir una educació pública de qualitat requereix responsabilitat. La responsabilitat de tots els assistents. L'administració ofereix infraestructures òptimes, els recursos humans i materials necessaris i polítiques educatives de consens adaptades al nou model de societat i sensibles als nostres trets d'identitat. Els docents desenvolupant la seva tasca amb compromís, dedicació i professionalitat, així com buscant la millora contínua de la pràctica docent. Les famílies vinculant-se i comprometent-se amb el projecte educatiu del centre. Agraïment a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport i l'Ajuntament de Torrent per fer possible aquesta infraestructura. Al claustre del CEI número 10 per la seva entrega, il·lusió i professionalitat. A les famílies per la seva implicació i fidelitat al projecte educatiu que oferim. A tots, moltes gràcies. Honorable conseller d'Educació, Cultura i Esport, María José Catalá, il·lustríssim diputat autonòmic, Vicent Soria, Ismael Martínez, com a director secretarial, Antonio Martí i Mariano Rodríguez, inspector d'Educació, el secretari autonòmic d'Educació que també ens acompanya, a la regidora d'Educació, Mariano Benavent, i a la regidora d'Urbanisme, en especial també, i com no, a la regidora d'Educació, que també ens acompanya en aquest moment, i sobretot, els molt educatius que cada vegada ens acompanyeu, a Cristina Barall i a tots els gastes, i vull saludar també als diferents directors dels centres educatius que este dia ens van acompanyar en aquest moment. A tot l'equip docent, als tècnics musicals de conselleria i als pares, inclús a les persones que des de fora manifesten també el seu pensament. Molt bona vesprada a tots i benvinguts al centre de les Terretes. Un centre que, per a Torrent, tenim que recordar que des de 1984 no s'inaugurava un centre d'educació de primària a Torrent. I avui, 15 de gener de 2014, tenim l'oportunitat i la satisfacció, com deia la directora Cristina Barall, d'obrir les portes de forma oficial al nou centre de les Terretes. Una reivindicació necessària per al mateix temps que ha sigut possible per el treball únic de la Conselleria d'Educació, de la Generalitat i de l'Ajuntament de Torrent. I l'esforç de tots, junt amb els pares, de tota la comunitat d'educació, van fer possible que l'educació a Torrent, la qualitat siga la que és, la millor que es pot donar per als nostres xiquets, la millor que es voldríem per a qualsevol dels nostres fills. I això es fa conjuntament amb les dues administracions, puntals bàsics de la nostra societat i de dia a dia de l'educació. La història de les Terretes, o de denominar
i a més ho fa dins d'una denominació pròpia i peculiar de la ciutat de Torrent. El seu claustre va elegir el nom de les Terretes, i no s'equivoca. Les Terretes, tots coneguem els més majors el que eren. Així, hasta fa voltant de 50 anys, era un municipi de terra blanca, que no valia per res, en principi, que no valia per allà, i no tenia una funció. Però com en tota aquesta vida, algú li troba una bona funció. Les Terretes, la terra, la refregava per ajudar les famílies en les seues cases a estudiar. Era la Terreta d'estudiar. En el pas dels anys, les Terretes era un punt important per a Torrent i, d'alguna manera, ha tornat a ser aquest punt important per la seva trajectòria. En algo tan significatiu de lo que significava per a Torrent este municipi de Terra Blanca que s'omplia de xiquets, sobretot en l'època de Pasqua. Els xiquets, no tan xiquets que som ara, al voltant dels 40 anys i alguns més moments, recordem el dia de Pasqua pujar cap a la Fabra de Real i baixar a les Terretes per ampliar el Catalunya. D'alguna manera especial, les Terretes han tornat a omplir-se de xiquets. No és el que es pot donar la satisfacció de tots els treballadors de que algo, endarien, crialles, petits, corregudes i alegria de xiquets, avui es torna a donar això que en un moment donat es queda impregnat en aquesta terra. Agrair, com no, al centre, a la direcció, el treball que durant aquestes vacances, que sé que no teniu vacances, Cristina, per a donar als xiquets el dia 7, amb la cultura de les forces, primeren la normalitat. Dintre, no de la normalitat, arribar a un centre completament nou, gran i al mateix temps completament equipat per entrar a les classes. Aquestes 9 unitats infantils i 1 de primària són el fruit del treball, l'esforç, però sobretot són el futur que tindrem nosaltres amb tots els xiquets que a dia d'avui estudien aquí. Perquè ells podran dir nosaltres estiguem en el número 10 i som de les Terretes. Una que molt bona vesprada i sentir-se orgullosos del nou centre després de vora quasi 18 anys de diferència o 30 de l'últim centre que s'inaugura a Torrent. Moltes gràcies, molt bona vesprada i ojalà que vam disfrutar-lo moltíssim els més menuts i els majors de l'estat en ells mateixos. Molt bona vesprada. Querida alcaldesa, directora, consellera, corporación municipal, claustro, AMPAs, medios de comunicación, vecinos, alumnos, hoy es un día de satisfacción para todos. El hecho de poder comprobar como una nueva infraestructura de la luz es algo que nos debe llenar de satisfacción a los que trabajamos en la administración y a los que, siendo vecinos del municipio, ven como después de mucho tiempo ya es una realidad el que este centro pueda estar a disposición de todos. Han sido 8 años en los que estaban con aulas prefabricadas y hoy, este curso, después de Navidad, ya ven como es una realidad este mismo centro. Desde la Generalitat invertimos en la educación y cumplimos nuestros compromisos para poder hacer nuevas infraestructuras educativas. Somos la tercera comunidad que en relación a su presupuesto más destina a educación. 1 de cada 4 euros está destinado a la educación pública y de calidad en la comunidad valenciana. Y además somos la 5ª comunidad que más dinero destina por ciudadano y año a lo que es la educación. Este mismo centro es un claro ejemplo. 7 millones de euros lo hemos destinado para poder hacer este centro de 3 líneas tanto de infantil como de primaria. Más de 810 alumnos tiene como capacidad y en estos momentos 37 profesores, como bien recordaba la directora, son un ejemplo de vocación y sobre todo de compromiso con las nuevas generaciones. Hemos conseguido además llevar adelante nuestro proyecto en cuanto a los compromisos de reducir las aulas prefabricadas. Y vosotros lo conocéis bien, han sido 50
consiguiendo también reducir el uso de aulas prefabricadas y acabar la legislatura con el 75% de aulas prefabricadas menos que como empezamos. Y ese era nuestro compromiso. Vamos a seguir trabajando en compañía del resto de las administraciones y también de la comunidad educativa, porque la educación es cosa de todos. Y todos debemos tener muy claro que con nuestro esfuerzo y participación podemos mejorar también la calidad destinada a nuestros hijos. Enhorabuena al Ayuntamiento y a todo el municipio, porque una larga aspiración de poner en marcha este centro hoy es una realidad. Y sobre todo, continuar con el compromiso de seguir trabajando de forma constante, de hacer posible que todo aquello que con dedicación, con esfuerzo y sobre todo con visión de futuro y entrega, en este caso a los jóvenes, ponemos a disposición nuevas infraestructuras para poder mejorar nuestra calidad de vida. Hoy, por tanto, es un día de satisfacción para todos, o para casi todos, pero sobre todo somos conscientes que con el esfuerzo y el compromiso de toda la sociedad podemos conseguir que la